L'Institut de la Consolació Asset és guanyador de la quarta edició de l'Avi Sapiens. Avui s'ha disputat a Casserres la gran final. Dels quatre instituts que havien aconseguit arribar fins aquí, només un s'ha fet amb el premi. Va, Puig! Res millor que un UC per celebrar que són els eivissencs que més saben sobre Eivissa. Criden Sa Colomina, però són alumnes de Sa Consolació i han set els guanyadors de la quarta edició de l'Eivi Sapiens. La Neus de l'Olmo, ella sí és de Sa Colomina i s'ha proclamat la millor alumna. Bueno, també he de dir que estava empatada amb una altra que no sé qui és, però es veu que al final ho he fet, he encertat més que ella avui i, bueno, pues me l'he endut jo. Durant tres dies, 12 instituts de tota l'illa han contestat preguntes sobre la cultura i la tradició de ses pitiuses. A la gran final s'han vist les cares alumnes dels instituts de Santa Maria, Sa Real i Sa Colomina. Santa Maria! Però els de Sa Consolació han sumat més encerts i avui irradiaven una alegria contagiosa. Estamos muy contentos porque hemos estudiado para todo esto y nos hemos esforzado y creo que nos lo hemos merecido. Esperàvem quedar bé, quedar bé, però no ens imaginàvem guanyar. Però bueno, hem tingut sort i supos que ens ho havíem ben preparat. Algunes sí, al principi sí, però llavors quan han agafat ja el truquillo ja m'ho anava sortint totes bé. Pues hem guanyat un viatge en calla. Va molt bé per ells perquè aprenen molta cultura d'Eivissa, és una cosa que ha estat abandonada durant bastants d'anys i ara ells pues, aprenen i amb això de més s'emocionen i participen i estan supercontents. S'emporten un trofeu, una excursió en caiac, sol i bassa i un dia per recordar-lo tota la vida.